seqüències estratigràfiques. A mesura que hem anat baixant, hem anat trobant primer la seqüència ocupada per tot el complex dels jesuïtes, després vam trobar el que era una part de la ciutat del segle XVI-XV, hi havia un palau que l'havien arrasat els jesuïtes per construir un damunt. Baix d'això ens estem trobant un sector extramurs del que és l'ocupació islàmica andalusí de la ciutat, tot un sector que sembla destinat a treballs industrials, i per sota d'això, que també ho teníem ja documentat en llibres antics i això, ens estem trobant enterraments romans, enterraments del segle V, IV, en àmfora, tot molt ben conservat, tot seguint una mica ja el que preveia. Enterraments d'una època als quals no hi ha una mostra de riquesa tampoc, en algun cas se'n podria trobar alguna moneda, alguna cosa associada als enterraments. Aquí, ara per ara, les restes, diguéssim, que podrien portar damunt els cadàvers són molt poques, és un tipus d'enterrament que ja té aquest estil, i el que passa que està molt ben conservats. Els enterraments en àmfora, tant els que tenen àmfora com els que estaven fets en tègula, estan molt ben conservats. I a nivell del que és el coneixement de la ciutat és molt important, perquè malgrat que no hi ha estructures urbanístiques, el fet d'haver-hi una necròpolis ens indica dues coses. Una, que va haver-hi algun camí, alguna via prop, perquè els enterraments romans se fan sempre seguint camins o vies, importants o secundaris, i l'altra també ens està confirmant una mica el que és la limitació de la ciutat romana, perquè els enterraments han d'estar fets sempre fora de la ciutat, fora muralla. Llavors, clar, no hem trobat estructures, però d'alguna forma estem definint el que és el panorama urbanístic de la ciutat. Això està indicat que hi ha una sèrie una proporció de morts bastant elevada, com en aquest sector d'aquí. Sí, exactament, estan cap aquí. Ara